Barcelona, ara pujarem al tren, direcció a Moscou, passarem allà a la nit i a veure què tal com va tot. Hola. Anem a pillar el primer tren, agafar-lo. Ei, ja estem al tren, fa mitja horeta que hem pujat i ara estic intentant llegir una estona i jo dormo aquí dalt. Hola, Laia. Què tal? Estic llegint. Tot bé? Molta calor, però sí, tot bé. Bueno, anem cap al nostre lloc. Molt bé. A veure si veiem. L'Alfredo s'està fent al llit. Dorm aquí dalt, ell. A veure si cabem, perquè no sé si cabrem aquí dalt. Llençols nets. Està una mica fosc, però bueno, encara és de dia, són les 10 de la nit. Ara hem d'esbrinar quin és quin. Així deu ser el coixí. Vaig a dormir, Alfredo, jo, Bona nit. Bona matinada a tothom. Aquí són les 4:15. Sí, però el nom de l'estació no es veu. Diu Moscou i nosaltres estem aquí ja... Bon dia. Lenin. Estem a l'estació de Leningradsky, posa allà. Acabem d'arribar a Moscou. Són les 4:20 i ens hem despertat fa 20 minutets i aquest és el tren en què hem vingut. I hem sobreviscut. I la gent amb qui hem compartit el tren. I ja estem aquí disposats a veure tot el que puguem. Hem arribat a l'estació i hem anat a comprar una mica per menjar. Ara estem fent aquí un petit esmorzar i després què farem, Xavi? Estem en una església ortodoxa i estaven cantant de fons. Està tot ple de sants i de... Turistes. Sí, bueno, turistes també molts, però les dones porten el cap cobert amb un mocador, totes, i estan cantant. Ara anem a aproximar-nos una mica, a veure si podem gravar alguna cosa. Hem estat al matí visitant la plaça Vermella, aquí el que es veu és el Museu d'Història, ara s'estan veient els murs del Kremlin, que és on anirem ara, i això és el mausoleu de Lenin, una mica més a baix. On està encara embalsamat. Embalsamat. Però hi ha qui diu que és una figura de cera. I allò d'allà al fons és la famosa catedral de Sant Basili. Hem estat a dins i és molt xulo, hi havia uns senyors cantant i tot molt guai. I el que es veu ara doncs, és com un centre comercial molt piticlin de lujo i amb marques de primera línia i bueno, va ser molt xulo. Hem decidit que no entràvem al Kremlin perquè ens feien pagar quasi 20 euros per veure-ho tot. 20 euros, No ens ho podem permetir. Llavors, doncs, a més, hi ha una cua quilomètrica per entrar-hi, així que hem decidit que res de Kremlin, anem a veure una altra cosa. Atenció, quin edifici més monstruós que trobem aquí. L'edifici de les finances és l'Empire Stalin Building de Moscou. De l'època comunista. Està fet en l'any 51. De camí als banys públics ens hem trobat un monestir així una mica en rehabilitació i hem fet una paradeta per veure'ls una mica. Ara anirem ja cap al bany, ens donarem un banyet i a seguir visitant la ciutat. No, més no. Que no. Estic posant... No! Vale, ja. Ja està, ja. Ja està, no? Estem al convent de Novodevichy. És un complex construït al segle XVI i
és un lloc meravellós, on s'està molt tranquil i hi ha molta pau. Els edificis són molt, molt bonics. Ara us podreu veure una miqueta. Patrimoni de la UNESCO, un cel blau, les cúpules daurades, vegetació... Hi ha molta pau aquí dins. Acabem de sortir del museu, Tetrakov, i hem passat molt de fred perquè l'aire condicionat estava a cosa d'uns 20 graus. Bueno, ells dos són una mica exagerats perquè s'estava molt bé i hem anat una mica ràpids perquè s'estaven queixant ja del fred. Home, molt bé, a 20 graus. Sort que ara estem al solete, estem a 30 graus i de puta mare. Ens trobem a davant del castell de Tsaritsino. Com podeu veure és un lloc molt